d'Artistes Plàstics de Cerdanyola, vam voler plantejar aquesta exposició sobre la llibertat d'expressió per tal de fer un petit recorregut que ens mostra com la censura ens ha anat acompanyant al llarg del temps, d'una manera molt palesa, en 3 exemples que van passar aquí a Cerdanyola. El primer és una censura del primer postfranquisme, que el Jesús Bolinaga va veure censurada una imatge, un dibuixeu que sortia a la revista Matarratos i que és una revista de nu, del desnudo, del destape, que dèiem en aquells moments, i que va ser censurada perquè era un dibuix d'una nena que en lloc de vagina tenia una màquina de cosir. Després, al principi del segle XXI, l'Ajuntament va censurar una imatge d'un nu masculí que el va fer treure de les dependències municipals i per acabar ens trobem amb una censura a les xarxes d'una peça que hi havia aquí al museu, a l'exposició de la Menú, en la qual va quedar censurada la imatge d'un mugró que sortia en una de les obres. A partir d'aquestes 3 peces es va demanar a 3 artistes d'aquí a Cerdanyola que fessin la seva reflexió i que és el que ells ara us explicaran. Totes 3 han agafat aquesta idea de la censura que, com veiem, es basa sobretot en la censura en el que és el cos. I volem ressaltar això, com la censura en el cos humà continua vigent i continua amb molta força, cada vegada més en el tema de les xarxes. Les artistes són l'Olga Molina, la Xan Grau i la Clàudia Carreras, que aquí darrere tenim la seva peça, que fa referència a aquesta obra censurada de l'Ajuntament per ser un nu masculí. I en aquesta obra la Clàudia agafa la dimensió de l'home de Vitruvi, de Leonardo, agafant diferents parts del cos per mesurar uns testicles, uns penis, quants peus, quantes mans, quants nassos, un mugró, una mica jugar amb les dimensions i amb el tema del cos humà i de la seva proporcionalitat i de quina manera l'hem anat censurant al llarg del temps. Doncs jo he versionat la il·lustració de Bolinaga, que va ser censurada, on es veia una nena o un nadó que en lloc de genitals té una màquina de cosir i que va ser portada a judici. I jo crec que l'interessant d'aquest tema és que realment, antigament relacionaves haver nascut de sexe femení, que havies de cosir, havies d'atendre la casa, havies de fer unes tasques que et pertocaven només per haver nascut dona. Llavors jo crec que això és realment atemptat. I en el meu cartell he fet una espècie de cartell, amb títol i m'he inspirat sobretot amb la cançó de Born to be Wild i em sembla com molt salvatge i crec que la trobava molt adient pel tipus d'il·lustració que volia fer. Llavors he fet una vagina que en lloc de ser controlada per la màquina de cosir, ella la controla, és com si estigués muntant damunt d'un cavall salvatge. I per tant, com que està disfrutant cosint. Perquè crec que és molt interessant que hi ha tasques que han estat assignades a les dones i que es menyspreen com a tal, o es menyspreaven. Hi ha hagut una determinada època que s'han menyspreat, com per exemple cosir, o fer brodats, o fer macramé, i que ara s'estan recuperant. També vaig voler fer com una llibertat total per a dibuixar tot allò que es considera prohibit, una mica. I és com una mica, sobretot com els lavabos públics, on la gent s'allibera i dibuixen el que volen, doncs una mica aquesta sensació de llibertat total, d'estar fent alguna cosa prohibit entre cometes i que et fa sentir lliure. I era la part divertida també de l'exposició. Molt bé, jo he agafat el tema de la censura d'un mugró a Instagram, a les xarxes socials, perquè justament, com deia Belafina, és un tema que cada vegada ens trobem més. Suposo, jo crec, la reflexió que faig és que, com que aquestes xarxes socials venen dels Estats Units, allà tot el tema
del nu femení, sobretot el que és els mugrons i tot això, ho porten molt malament i ens censuren i ens veiem nosaltres afectats de retruc per això. Llavors, dins de la meva obra, que és una serigrafia de 5 tintes, he volgut una mica... Primer m'he inspirat també amb el tipus d'il·lustració crítica de principis del segle XX, posant aquest monstre així amb el petit cartell d'algoritme, que al final és el que censura, no és una persona, és realment un algoritme d'un sistema informàtic que és el que diu que es pot publicar i que no. I a partir d'aquí ja he reflexionat sobre sobretot Instagram i Facebook. Em va sorprendre molt que censuressin aquesta obra de l'Estela Díaz quan hi havia 2 obres de 2 cossos nus, un de masculí i un de femení, i que censuressin sobretot el cos masculí. Llavors vaig reflexionar quines referències tenia de cossos masculins i realment l'home de Vitruvi el tinc com referenciat a l'estudi del cos humà. I també en els meus estudis d'arquitectura vaig tenir com a referència també el modulor de Le Corbusier, que també és com emfatitzar i saber quines dimensions tenim i proporcions al cos per poder dissenyar tots els espais on estem, el mobiliari i realment tot el que ens envolta arquitectònicament, que és l'antropometria. I realment, a part d'aquest estudi de dimensions, proporcions, parts del cos, també em va motivar que realment fos com els 2 personatges, i tractar-los amb el mateix llenguatge, els 2 amb igualtat. I també el fet de fer-ho amb escala real, escala 1:1, a part d'aquest llenguatge i diàleg entre les dues figures, també hi ha aquest llenguatge i diàleg entre l'espectador i l'obra, perquè realment pots referenciar-te i pots fer una petita demostració o comparació entre les 2 figures, ja tinguis un cos d'home o un cos de dona. I realment fer una obra més educativa, que pugui servir per aprendre i per saber i per tenir coneixements de proporcions, del que realment estem dins del cercle, fins a quines parts tenim iguals, i això, més aquesta visió arquitectònica.